Hola, em dic Vicenç Céspedes Parés, he sortit escollit a l'Assemblea de la Federació Catalana de Vela, en l'estament de jutges. Dono el meu recolzament a la candidatura ISEM la Vela del Canvi, encapçalada per en Gerard Esteve, perquè el nostre estament sigui reconegut en àmbits nacional i internacional de la vela. Hola, soc Pepe Rodríguez, soc oficial i jutge de regates nacional. Em vaig presentar per l'estament de jutges, vaig sortir escollit i els meus motius per recolzar la candidatura del Gerard Esteve són diverses. La primera i la que més em fa més gràcia és la gran il·lusió que tenen ell i tot el seu equip en aportar idees noves de cara a l'organització i funcionament de la federació. I la segona, i també molt important, que ho estan fent tot sota el punt de vista de la transparència i de que tots sapiguem com funciona la federació. Soc Javier Roca Vilalta, he estat escollit representant de l'Assemblea de la Federació Catalana de Vela en l'estament esportistes disciplina patir a vela. Recolzo la candidatura d'ISEM la Vela del Canvi perquè aposta obertament per la classe patir júnior, que és la base esportiva de la nostra disciplina. Hola, soc Mònica Zon, esportista de la Federació Catalana de Vela i regatista del Club Nàutic Masnou. He estat escollida com a representant de vela lleugera a l'Assemblea de la Federació Catalana de Vela i recolzo la candidatura d'ISEM la Vela del Canvi perquè crec que amb el tarannà dialogant d'aquesta campanya i a més perquè volen donar un impuls molt important a la vela olímpica, un fet important ja que en els últims anys hem anat perdent molt d'impuls respecte a les altres comunitats autònomes. Hola, el meu nom és Miquel Colomer i he sortit escollit pels esportistes com a representant de creuers de l'Assemblea de la Federació Catalana de Vela. Recolzo la candidatura d'ISEM la Vela del Canvi perquè impulsaran les regates amb embarcacions monotipus.